Bona tarda, famílies. Soc la Cristina de l'Escola de la Jonquera i avui us porto una proposta divertida que consisteix en fer un dictat d'imatges, de dibuixos. D'acord? És un joc que hi pot jugar tothom de primària, depenent de la dificultat del dibuix. Per cicle inicial han de ser senzillets i cada vegada es poden complicar més. Es tracta doncs de jugar en parella, a la qual un membre de la parella és el que dibuixa i l'altre dicta. Us heu d'asseure esquena amb esquena, de manera que no us pugueu veure la cara, ni l'expressió, ni la mirada, i evidentment no podeu veure el dibuix del que està dictant. El que dibuixa no pot fer preguntes, ni pot fer cap so, ni només dibuixar i ja està. I el que dicta doncs, haurà de ser molt curós i dictar el seu dibuix fent servir expressions el més acurades possible. Per exemple, el primer pla, el fons, el costat, el mig, n'hi ha 4, hi ha una línia, en fi, ha d'anar explicant tota la seva imatge per tal que l'altre el dibuixi el millor possible. Com veieu, és una activitat que es treballa molt la comunicació i també l'atenció i l'escolta. A més, podeu afegir que, per exemple, poden jugar-hi dues parelles, de manera que feu com un concurs i a veure a qui li surt millor el dibuix. Respecte als dibuixos, jo, per exemple, si mireu, jo he imprès a l'ordinador, per exemple, he imprès moltes casetes diferents i cadascuna tindrà la seva dificultat. Si no, també podeu triar uns paisatges que siguin senzillets. Doncs aquesta seria la meva proposta. Espero que us ho passeu molt bé i així us adonareu de la importància de fer servir el vocabulari molt acurat i d'intentar passar-vos el millor possible. Espero que us agradi molt i ho disfruteu. Fins aviat!